L'aventura del Reus a la Copa Catalunya ha estat breu després del mal partit dels rojinegres a Castelldefels. A la primera meitat, aquest xut desviat de Marc Grau ha estat l'opció més perillosa pels visitants, que han vist com els locals s'han avançat en el marcador a la mitja hora de joc a la sortida d'un córner mitjançant Manuel González. Ja a la segona meitat, l'equip ha mostrat una millor imatge i al minut 58, Pau Rosso ha aprofitat una centrada provinent des de la banda dreta de l'atac del Reus per fer l'empat a 1. Semblava que amb aquest gol l'equip faria una passada endavant, però poc després Pau Fernández ha estat expulsat i els de Marc Carrasco s'han quedat amb un home menys. Per acabar-ho de rematar, Enrique Ramírez ha fet el 2-1 amb un gol des de la distància. En els minuts finals, Ricardo Vaz també ha estat expulsat i el Reus n'ha tingut una de molt clara. Aitor Serrano ha tingut l'empat a les seves botes, però Àlex Ferrando li ha encertat les intencions. Amb l'ensopegada a Castelldefels, els reusencs sumen dues derrotes consecutives. Aquest diumenge, els de Marc Carrasco buscaran posar punt final a la mala dinàmica al camp de l'Atlètic Lleida.